Avui continua la probabilitat de ruixats i tempestes, però la situació, Joan Carles, per fi podem dir que canvia a partir de demà? Efectivament, pareix que demà serà un dia ja plenament d'estiu el que tindrem amb temperatures prou elevades. De seguida ho comentem. En aquests moments, hores d'ara, sí que tenim precipitacions que avancen de sud cap a nord en les últimes hores acompanyades de tempesta, però bàsicament més que notícia per la intensitat de la precipitació ho han sigut perquè anaven acompanyades de fang arrossegant una massa d'aire amb pols en suspensió des del nord d'Àfrica que està arribant hores d'ara. Imatges i fotografies que mostren el que ha passat en les últimes hores. Hem tingut llamps, sobretot esta passada matinada, també hores d'ara en alguns punts de l'interior de Castelló. Esta fotografia era d'este matí, a primeres hores, ja ir cap a la zona sud, cap a la Torrevella, al Baix Segura, imatges també de com han quedat els cotxes. Demà hi haurà vent molt del treball als rentacotxes perquè eixa pluja en molts punts acompanyada de fang, tornem a insistir, desplaçant-se de sud cap a nord. Imatges també, en aquest cas, de Castelló de Rugat. Fotografies també com esta que mostraven eixa pols en suspensió al matí des de Dénia. Andrés Fornés mostrava esta eixida del sol amb un cel molt tèrbol, groguenc. Eixa pols en suspensió es retirarà a partir d'esta nit i demà ja cap a la zona del Mediterrani. Imatge de Morella. Este matí encara no plovia, hores d'ara estan arribant ja precipitacions també cap a la zona dels ports i serà l'última zona on acabarà de deixar de ploure. Pel que fa a les quantitats caigudes en les últimes hores, valors en general inferiors als 4 litres per metre quadrat, més que per la intensitat i la quantitat, són notícia perquè són en general pluges brutes acompanyades de fang. Veiem aquests valors que han arribat a vora els 2 litres en alguns punts de la Vall d'Albaida, també cap a Tavernes s'han superat els 2 litres, Dénia, Alcoi arribaven a un poc més de litre i mig, Cocentaina, Benidorm, Bocairent, Pedreguer superaven el litre, Alacant 6 dècimes, hores d'ara està plovent. Esta vesprada, esta nit, en la informació d'esta nit, donaré més detalls de les pluges que estan hores d'ara caiguent. Les temperatures de les últimes hores, tot i que tenim el cel núvol, la massa d'aire que arriba des del nord d'Àfrica és càlida i tenim temperatures que la passada matinada quasi tropicals entre els 19 i els 20 no han baixat la matinada en zones del litoral, diferent a les zones d'interior on les mínimes oscil·laven entre els 10 i els 14 graus. Les màximes d'avui oscil·lant entre els 23 i els 28 graus. Demà serà notícia la pujada de les màximes. I de fet, si veiem les imatges de satèl·lit, s'observa molt bé on tenim el centre de la borrasca. Sí, el veiem situat cap a la zona nord-oest peninsular, cap a Galícia, i ens hem de fixar, aquí la tenim. Observen aquesta taca de color més groguenc, està arribant des de la zona nord d'Àfrica, avançant al llarg d'ahir de vesprada, cap a la zona de Menorca, també cap a Alacant, i hores d'ara aquesta llengua de pols ja ha arribat al sud de França i s'està estenent cap a la zona de Còrsega i Sardenya. Muntada en aquesta massa d'aire carregada de pols i més inestable, és on tenim aquests ruixats que avancen molt ràpidament de sud cap a nord i que, tornem a insistir, esta línia frontal tot indica que es retirarà cap a l'est. De fet, per veure quina és la previsió i què passarà en les pròximes 24 a 36 hores, veiem els mapes del temps, el mapa de superfície que indica com la borrasca que hi ha situada cap a Galícia demà es desplaça cap a França. Este front que tenim damunt de nosaltres avui, demà ja estarà situat també pràcticament cap a la zona de Còrsega i, per tant, el més notable és l'entrada demà de vent de ponent. Això el que vol dir és que tindrem oratge més estable, amb sol i temperatures més altes. De fet, per tant, el que tenim per davant en les pròximes hores és esta vesprada. Encara ruixats, alguna tempesta, sobretot cap a Castelló i cap a l'interior de València. Localment poden ser intenses, però passaran molt ràpidament i tenim com una línia en aquests moments que està afectant la zona interior de Castelló i nord de València cap al sud, ja més difícil que arriben precipitacions. Demà canvia tot, com hem comentat. Demà serà un dia que ens recordarà que anem cap a l'estiu. Un matí de sol, temperatures paregudes al matí a les d'avui lleugerament més baixes, sol, bona visibilitat, el cel ja serà més blau i la notícia seran les temperatures màximes. Demà al migdia, atenció, mànega curta, màximes que en punts del litoral del Golf de València i del litoral sud d'Alacant arribaran o superaran els 30. Esta situació d'estabilitat i de temperatures altes pareix que continuarà també els següents dies, dimarts, dimecres. Ja després pareix que baixarien les màximes. Tornarem a tindre nuvolades de vesprada dimarts i dimecres, però en principi a soles les precipitacions i alguna tempesta quedarien concentrades a l'interior de Castelló dimarts i dimecres cap al nord, quan ja començaria a bufar mestral. Encara temperatures altes dimarts en el litoral, però ja a partir de dimecres baixaria, no faria tanta calor i tornaríem a tindre valors màxims, ja dimecres, dijous, en punts del litoral que tornarien a quedar entre els 23 i els 28 graus. I observen que la tendència és cap a oratge també estable. De moment pareix que lleva d'aquests ruixats que tindrem dimarts, dimecres, després tornarem a parlar d'un oratge més tranquil. Atenció, esta vesprada, aquests ruixats i aquestes tempestes que afecten la zona de Castelló i nord de València, demà ja vent de ponent i oratge més tranquil. Acabem amb l'apunt pel que fa a l'eixida de la posta de sol. Recordem que estem arribant als dies més llargs de l'any, l'eixida del sol, passada a les 6:30, la posta a 9:30, i recordem també que ens poden enviar imatges i fotografies com aquestes, espectaculars, en el correu electrònic per a la seva col·laboració, oratge@a.media.es. Moltíssimes gràcies per les seues imatges, que passen una molt bona vesprada.